Avui aquí amb els nens, com que aquests nens havien guanyat amb Scratch, el que hem intentat de fer ha sigut fusionar doncs, el món de l'Scratch que ells havien fet de vendre la formació amb els blocs, amb una miqueta amb l'esperit de començar a construir petits circuits electrònics. Llavors, amb l'ajuda d'una Raspberry Pi, que és un ordinador molt, molt, molt petitet, doncs han aconseguit posar doncs, petits elements electrònics, un botó, un LED, i directament amb Scratch doncs, controlar el que passava. Bueno, jo crec que les escoles haurien d'incloure la programació dintre del seu currículum perquè d'alguna manera el pensament computacional arribi a tots els nens, no? Això de juntar un element de hardware amb un de software mitjançant el llenguatge de programació Scratch mai ho havia fet i aquest ha sigut el meu primer contacte amb això de juntar un hardware amb un software i això m'ha agradat. A mi m'agrada molt la tecnologia, l'Scratch és un dels millors programes que he provat i es poden fer moltes coses.